Bon dia, soc Mercè Fradera. Avui ens trobem aquí a Platja d'Aro on veurem la competició del Winter Queen Cup 2020. Hi participaran 21 països, seran Qatar, Malta, Luxemburg, Líbia, Alemanya, Rússia, Ucraïna, França, Mèxic, Catalunya, Espanya, Suïssa, Croàcia, Itàlia, Egipte, Xile, Gran Bretanya, Corea, Bolívia i Malàisia. Aquí també veiem a darrere meu el podi, on aquí pujarà el primer classificat, el segon i el tercer. Aquí veiem al darrere meu com encara s'estan entrenant uns minuts que falten perquè comenci la competició. Aquest any, degut a la Covid-19, els equips participaran per online i ho podran veure les d'aquí a Platja d'Aro també per online. Els jutges també hi seran, aquí a Platja d'Aro no, però hi seran també per internet i seran per online. Com vas començar en aquest club? Vaig començar primer provant-ho i perquè me va agradar molt fer gimnàsia, volia provar i vaig començar a anar aquí. I quants anys portes en aquest club? Porto un any. I també et volíem preguntar quants campionats portes com aquests? Com aquests, aquest és el 5è. Правильно, молодец. Выступай, Соня. И шире передняя нога. Molt bé, nosaltres ho deixem aquí. Espero que els hagi agradat moltíssim i sobretot un fort aplaudiment per a aquests balls que hem vist aquí. Ara, en seguida, els direm qui ha guanyat aquest concurs, que és per la confiança i fins aviat, que vagi bé. Adéu.